Si fem cas d'aquella dita tan aclaridora que ens recorda cau d'orella que on hi ha un somni hi ha un camí, el nostre horitzó personal s'eixamplarà a 360 graus. Mirem on mirem, tot és possible. Si una cosa ens fa il·lusió, només cal posar mans a l'obra, donar-ho per fet i encaminar-nos-hi. Quan es desperta en nosaltres aquella falera per una cosa determinada, res no ens pot aturar. Si ens deixem portar per l'impuls primigeni que sentim a dins nostre, ens anirem acostant a la consecució del desig de forma imparable. És una energia genuïna i potentíssima, però que nosaltres podem avortar no creient-hi. Ningú més que un mateix és capaç de frenar una força tan poderosa com la que genera un somni, un desig il·lusionat. Per això, només un mateix pot assolir allò que vol en el fons del seu cor. Un somni és l'energia que remou tots els obstacles, que aplana el camí, que obre portes, que va guiant els passos i aclarint les idees fins a arribar a la fita proposada. No estem parlant de fantasies ni d'utopies. Quan a dins nostre la llum d'un somni s'encén, agafa forma i ens omple de desig. Tot l'univers s'atura i es guarda la nostra decisió. Acollir el nostre somni, dir sí al nostre somni, fa que l'univers es posi en marxa amb tota la seva potència per a fer-lo realitat. Així com una central elèctrica té acumulada energia a disposició de l'usuari, a qui només li cal connectar-s'hi per a gaudir-ne, també nosaltres tenim acumulat un potencial d'energia a dins nostre, que ens pot empènyer en la direcció que vulguem. Només ens cal endollar-nos-hi i deixar que circuli sense impediments. La nostra ment, però, fa sovint d'interruptor i ens desconnecta d'aquesta energia estroncant-nos els somnis. Què s'hi pot fer en aquests casos? D'entrada, calmar-la. La ment reacciona sempre a la defensiva davant de quelcom nou. Cal anar cap a dins del nostre cor i refermar-nos en el nostre somni, deixar-nos acaronar per ell, submergir-nos-hi, destacar-nos-hi. La por al desconegut ens fa dubtar. La sensació d'inseguretat ens frena. No arribem a creure'ns capaços d'assolir allò que se'ns presenta tan estimulant, tan meravellós, i desistim abans d'intentar-ho. Val la pena, però, arriscar-se, superar aquest temor inicial, només per la gran satisfacció de veure que sí que és possible. Dir sí al somni que ens fa bategar el cor, deixar que un somni se'ns faci realitat, és una decisió compromesa i colpidora alhora perquè posa en evidència que som nosaltres mateixos els qui produïm els miracles.